20.00. Comencem l'ordre del dia, el pleno ordinari corresponent al mes de maig. Comencem amb el primer punt, la proposta d'aprovació dels esborranys de les actes que s'acompanyen. Algú que dir al respecte? Senyora regidora, per favor. Buenos para todos. Ahora ya. Yo me voy a hacer caso al alcalde y no voy a saber escribir. Mira, en la de la modificación de crédito, la página 4, ¿vale? No está el debate que feren, cuando la intervención del señor alcalde no lo está especificar. De hecho, yo dins del debate especifique que coste en acta algo y si vos dices lo que ha fijado. Yo digo, por parte del portavoz del Partido Popular solicita explicaciones de por qué se encuentra partido en dos la ejecución de los nichos, a lo que el alcalde en el debate posterior explica que se hará una primera parte al límite de un contrato menor de obra para que lo pueda hacer alguien del pueblo y que la segunda parte ya lo hará en un contrato abierto. Así que, ¿sina? ¿A qué referís en lo de pasar en perfil? Es que no lo entiendo. ¿Qué nos va a pasar usted en perfil? No. Cuando te comentaré en la asunto de digues, si algún tiene conforme, porque el secretario no me dio el temps, yo voy a pasar, yo como objeto de escribir un resumen de lo que del debate que vinieron. Es que a plegar y del debate, que jo vaig dir que se feia per fins a la llum del poble, no sé si va ser vostè el que va dir que això era el motiu. Entonces, per què seria? Clar, si vol que jo després ho passi al secretari... Sí, millor. Vale. Després, els vots de la moció per declarar per a la cultura municipal la Montaneta continuen... A veure... No, espera, la pàgina 9... No, la página no, digo, donde pone el portavoz del PSPB-PSOE, en la que va a ser yo la pregunta, no va a ser Charo. No tendría sentido que Charo pregunte si se está haciendo o no se está haciendo, ya faena, ¿vale? Después de la votación, pues hacemos pasar el día 26 un documento, un día que, aunque no me hagan en voz, es porque voz era favorable por unanimidad, y no sé si, los datos votaron en contra, eso costa, un acta. Després, la pàgina 11... Un moment, senyora Sanz, si li pareix, el senyor Puig també té diverses modificacions. Si vol, les augmentem. Com realment no surten a provar les actes, augmentem les seues modificacions i les que ha preparat també el senyor Puig i les duem al pleno de Xuli. Tampoc té major importància. No s'ha d'obtenir. Vale, li pareix? Vale, molt bé. Us deixarem així a l'augment de la taula. Si algú vol afegir alguna cosa, que ho comenten i així ho rectifiquem de cara al proper plenari que no hi hagi més discussió. Molt bé, moltes gràcies. Senyora... Que ha deixat acabar a la senyora Sanz de la teva posició, sabien si les modificacions que tenia són les mateixes que tenien els altres. És que n'hi ha moltes, entonces millor les passen per escrit, que estarà així enumerant una a una les modificacions, les passen per escrit i duem a aprovació a la propera acta. Consideré que al final són errors d'interpretació, entenc que sense ninguna mala voluntat, per tant, que se modifiqui i ja està. Passem, per tant, al següent punt. El següent punt és donar compte de la liquidació pressupostària de l'exercici 2015. Senyora interventora, per favor, explicarà. Bueno, és donar compte al plenari de la resolució d'alcaldia de l'aprovació de la liquidació 2015. En l'expedient s'acompanya l'informe d'avaluació del compliment de la llei d'estabilitat pressupostària, la regla de transport i el límit d'endeudament. Els informes són favorables en el sentit que el resultat pressupostari és positiu. La regla de gastos complís, en quant a que no supera el 1,3%, i després el remanent de tesoreria és positiu, donat un remanent de gastos afectats 2.844.000 euros,
47 i 61 i un remanent per a les coses corrents d'1.139.142 i 42. Segons els informes de la intervenció, s'han complit, l'índice d'endeutament és favorable també, l'ahorro neto també és favorable, es complís la regla del gasto i es complís el tema de el compliment de la normativa en quant a les resultats pressupostaris i els ajustos que marca la llei. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. Bueno, com bé saben, és un donar compte del plenari, s'ha repartit l'experiència als diferents grups polítics, per tant, se passa al següent punt. El següent punt és donar compte del primer trimestre del 2016, com bé saben, per part del govern central hi ha una sèrie de requisits que marca les administracions locals per a que complim farà que es complís per la llei de racionalització. Senyora interventora, per favor, ens ho explica. Pues, al igual que en la liquidació, la llei orgànica 2/2012 obliga els ajuntaments també a donar compte trimestralment del resultat pressupostari per a veure que s'estan complint els índices i les determinacions d'aquesta llei. S'estableix un resum de la classificació econòmica d'ingressos i gastos, el remanent de tesoreria, el calendari de tesoreria, la dotació per a plantilles, els ajustos contemplats en el sistema europeu de comptabilitat, al igual que totes les mesures adaptades per al tema de exercicis tancats i de prendre's d'aplicació. Es complís, en l'informe consta que es complís també l'objectiu d'estabilitat i el remanent de tesoreria en el moment del primer trimestre està en, segurament, ho trobo, en 1.702.352 per a gastos afectats i per a ajustat a 2.562.266 en gastos afectats i 1.702.352.53 per a gastos corrents. Se dona compte del Ministeri el dia 26 d'abril abans d'acabar el determini i el dia 30. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. Passem en el mateix ordre que els punts anteriors. És donar compte del període medi de pago i de la morositat que té actualment l'Ajuntament. Pues, en el mateix sentit i en compliment de la normativa vigent, s'ha donat compte al Ministeri del període de mitjà de pagament, al igual que de la morositat. En l'últim trimestre, al final de 2015, un període mig de pago estava en 153, s'ha rebaixat a 91 dies, s'estableixen així les quantitats pagades per interessos de demora, que són 520 euros, i després se fa un anàlisi sobre les propostes de millora i la necessitat d'aclarir una sèrie de factures per a que anar millorant en el tema. No obstant, de 153 dies ha passat a 91, que és el període medi que s'ha donat en el primer trimestre de 2016. Molt bé, moltes gràcies, senyora interventora. Continuem. El següent punt és dació de compte del decret de liquidació del pressupost de l'exercici 2015. Per favor. Bueno, pues, la resolució. Bueno, pues, donats el compte de la liquidació del pressupost, la resolució d'alcaldia del 29 de febrer de 2016 donava per aprovat la liquidació en el sentit que hem dit abans, en el seu antecedent i fundament jurídic, donant, com hem dit, un resultat pressupostari positiu de 1.747.048.86 euros i en un remanent de tesoreria afecta de 2.844.447, de 61 i de, per a gastos generals, de 1.109.281.42. S'estableix que es doni compte al pleno i que se permetisca la documentació als organismes de la delegació de la gent i de la comunitat per al seu coneixement. Moltes gràcies, senyora interventora. Continuem, el següent punt és dació de compte dels decrets d'alcaldia realitzats durant el període corresponent a aquest plenari. S'ha repartit el corresponent document als diferents regidors i als diferents grups polítics, per tant, se dona compte. I passem a les mocions presentades per els diferents grups municipals. En aquest cas,
n'hi ha una moció presentada pel grup socialista de l'Ajuntament, a la qual li donem la paraula per a que procedisca a la seva lectura a la senyora Alexandre. Senyora regidora, per favor. Gràcies, senyor alcalde. Bona vespre a tots. Moció presentada pel grup socialista de l'Ajuntament d'Alberic com motiu, en motiu del 17 de maio, Dia Internacional contra la LGTBI i Fòbia. El grup municipal socialista de l'Ajuntament d'Alberic es posa els siguients motius. El dia 17 de maio se celebrarà el Dia Internacional de la Homofòbia i Transfòbia, como denominamos a la discriminación, que denominamos a la discriminación de persecución, inclusión u hostigamiento basada en la orientación sexual y la identidad de género respectivamente, y que fue reconocido en España por el gobierno mediante acuerdo del Consejo de Ministros del 26 de junio del 2009. A pesar de los avances alcanzados durante los últimos años en materia legislativa, y muy especialmente con la Ley 13/2005 del matrimonio igualitario, pero también con la Ley del 3/2007 de identidad de género, así como en las distintas leyes autonómicas reguladoras de la transexualidad y contra la LGTB-fobia. Aún estamos muy lejos de conseguir la igualdad real para este grupo. Según el estudio del 2013 sobre discriminación sexual y de género realizado por la Federación de LGTBI, son un 30% los homosexuales que han sufrido discriminación laboral de algún tipo. Mucho más preocupante es el dato de la discriminación en la adolescencia. La protección de los menores y el libre desarrollo de las personas debe ser una prioridad absoluta teniendo en cuenta todos estos datos. En cuanto a las agresiones motivadas por el odio, nos avanza un dato del gobierno en el 2015 motivados por la orientación sexual y la identidad de género, que señala una significativa disminución de los mismos durante los años anteriores. La federación de dicho colectivo considera que se ha incrementado significativamente en el año 2016. La Agencia de los Derechos Fundamentales de la Unión Europea reconoce que las agresiones terminan en denuncia en la unidad cuya en la Unión Europea solamente como la punta del iceberg, representando entre el 10 y el 30% del total de las que se producen en la Unión Europea. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista en el Ayuntamiento de Alberic somete a votación a pleno la siguiente moción. Los acuerdos son poner en marcha un programa de atención para el colectivo LGTBI, cuyo objetivo principal es desarrollar todas las actividades dirigidas a la normalización. Contra la discriminación de cualquier tipo, basada en la orientación sexual y en la de género. 2. Elaboración de planes transversales para la formación y prevención y erradicación de las actitudes en el acoso escolar y laboral. 3. Organización de las jornadas de formación e información en colaboración con la comunidad educativa, dirigidas a adolescentes y jóvenes. 4. Impulsar el funcionamiento de un programa específico para mayores que se encuentran en situación de dependencia. 5. Poner en marcha campañas de prevención del VIH, municipales en los programas municipales de promoción de la salud. 6. Colaborar en todos los actos de sensibilización en torno a la conmemoración del 17 de mayo, Día Internacional de la Homofobia, Lesbofobia, Biofobia y Transfobia. 7. Colaboración en los actos del 28 de junio del Día del Orgullo Gay, incluyendo la colocación de la bandera en la fachada del Ayuntamiento y de otros edificios públicos. El Grupo Municipal Socialista creemos que se nos ha acusado de homofobia y de lesbofobia. Por tanto, presentamos esta moción ya que estamos a favor de la igualdad de todas las personas. Muy bien, muchas gracias, señora regidora. Pasem per tant al debat corresponent. Comencem per part de Compromís. Deixant de banda l'acusació que se'ls ha fet, evidentment feta, perquè... Bé, jo és que realment quan vaig rebre la moció vaig entrar en xoc i encara crec que no em recuperarà del tot. Perquè, per a situar els fets, aquesta moció va ser presentada per primera vegada l'any passat. Acaba d'entrar, no? Per juny o maig, no sé. I
Clar, encara estaven independents, l'equip de govern, bueno, el Ciudadanos va votar a favor i el PSOE també. Val? Suposo que al senyor alcalde pues, li convenia votar a favor. El mes passat la tornarem a presentar i molt variada. L'equip de govern, sense ja amb això incluït, va votar en contra a la moció. Cosa que a la part de Ciudadanos la veiem normal, però a les companyes del PSOE, evidentment, per ser un partit que se suposa que és d'esquerres, i les quals no val que se'ls acuse d'homofòbia i lesbofòbia, esperaven que la votaren a favor, evidentment. Cosa que no va ocórrer, suposo que per el pacte que tenen amb l'equip de govern. Val. Clar, tot això va dur pua. Què va passar? Que tot això es va fer eco pues, en els twitters de molts ajuntaments de molts pobles, amb regidors, amb gent que està amb el PSOE i que es va escandalitzar per què va passar. Va arribar a associacions de LGTB en València, inclús a mi trucaren per a intervindre en un canal de ràdio explicant el que havia passat, ¿vale? Va tindre pues, un alcance considerable perquè no era normal el que havia passat. Clar, feren un argumentari totalment en contra al que nosaltres es posàvem que era això, bàsicament. ¿Vale? Inclús la petjada de la bandera ens digueren que no feia falta, que ja ho havien fet l'any passat i que no feia falta el robot, i ara estan proposant-ho altra vegada. No? És un poc que altres vegades sí que sentim que ens enfadem, no? Per les coses que passen i per les coses que se diuen i perquè pensem que se fan les coses un poc perquè sí, no? Com passa molt en aquest ajuntament. Però clar, ara volem ficar-nos en la seua pell i realment és una posició difícil perquè han passat dues coses. Han pogut passar una d'aquestes dues coses. O que l'altra vegada, quan la votaren en contra, ho feren obligades per el pacte que tenen amb l'equip de govern, val? O que aquesta vegada han estat obligades a fer això com a conseqüència de la estacada un poc de pota, pensem, de l'última vegada. Una de les dues coses ha passat. Per tant, perquè és impossible que se defensi de la manera que s'ha de defensar una negativa de l'altra vegada a presentar aquesta moció avui. És que no té ni cap ni veus. Això és una actitud per a mi, sincerament, i per al meu equip que ho hem parlat, això és una actitud hipòcrita. Jo penso que nosaltres que estem així i que treballem pel poble i que la gent, menys gent o més gent, es sent identificada amb nosaltres, confia en nosaltres, nosaltres hem de ser honestos amb nosaltres mateixa. I tinguem que tindre ben clar el que vivim i les coses que defenem i les coses per les que estem. Quan això no passa, la gent al final no pot confiar en nosaltres perquè això per a nosaltres no és un xoc, no és una tonteria. Amb aquesta moció nosaltres el que volíem era que se reconeguen les igualtats i els drets de totes les persones independentment del gènere, de l'opció sexual, de tot. I elles, que tenien que haver-ho votat a favor perquè van la seva essència, ho votaren en contra. Però això, igual això, que l'altra vegada per a mi, jo ja no sé què pensen, entonces per a mi és pura hipocresia. I sincerament, em dona molta tristesa. Anem a votar-la a favor, evidentment, perquè d'una manera o altra ens hem eixit en la nostra i la moció suposa que s'aprovarà. Però sentim tristesa realment. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Per part del Partit Popular. Sí, a veure, ja m'has explicat un poquet el que va passar el passat plenari. Jo crec que és la mateixa moció que s'ha presentat per primera volta per part de Compromís, si no m'equivoque. No és la mateixa, Mabel, jo no la tinc, però me la puc. Vale. Vale. Jo estic preguntant en tota la educació del Montxar. Eh? Jo no la he pogut trobar, la de Compromís, però m'és molt similar. Jo el que volia preguntar-vos és, aquesta moció se vos ha parlat directament des del partit o la feu vosaltres d'ací del poble, vosaltres, el grup d'Alberic? I això m'agradaria saber-ho per poder discutir-ho amb vosaltres. Necessites saber-ho. Penso que no hi ha discussió. Però penso que no hi ha discussió. És o estàs a favor o estàs en contra. Votar el que és convenient. Com a regidora. A veure, Mabel, així vinguem i tu presentes una moció i així se te queda batida. Si tu no vols entrar al debat, doncs no entres al debat. Jo puc adoptar una postura diferent si vos l'han enviat des del partit o si l'esteu fent vosaltres. Una, perquè s'ha donat compte o s'ha dit alguna cosa, com bé ha dit el Mensa, però
no me falta que debatir, lo que pensé. No, en el cas de que l'hagi presentat vosaltres, ha sigut intencionadament feta de manera perquè el Partit Popular vos la vota en contra, afegint el tema de la bandera, que en el seu dia no votarem a Compromís, perquè creguem que no és necessari pensar una bandera per a defensar a aquest col·lectiu. I serà la primera. En el cas de que se vos hagi aficat, bueno, seria distinta la meva postura. A mi, la veritat és que crec que esteu utilitzant en concret un col·lectiu per a fer fins polítics i crec que és una falta de serietat enorme el que esteu fent. Un home té la seva personalitat i pensa el que pensa, ho diu i ja. Que se pot equivocar? Sí, rectifica. Però crec que en aquesta moció no s'està rectificant realment. I sí que m'estranya una cosa que ja us ha dit, nosaltres anem a votar en contra, per l'últim punt. ¿Vale? Nosaltres estem en contra de qualsevol tipus de discriminació, del que siga, polític, contra qualsevol. ¿Vale? Però el tema de les banderes ja ho dic, que no les anem a aprovar i anem a continuar en el mateix. Quan no m'han contestat, si després contestes alguna cosa, i vols, seguirem debatint. Molt bé, moltes gràcies. Passem per part d'Esquerra Unida al Som Alberic. Ja s'ha dit molt de lo que jo anava a dir i no vaig a tornar-me a repetir. Corrobore i firme totes les paraules que ha dit l'Emers abans de la exposició de fets que ha fet. I jo me pregunto també per què la regidora d'aquesta àrea presenta aquesta moció. Si vol portar endavant aquestes polítiques, que les porti, que per això la seva àrea. Jo entenc que els companys de Compromís presenten aquestes mocions perquè no tenen capacitat per a dur-les endavant si no és en una part plenària. Però que la regidora de l'àrea porti aquesta moció endavant, necessita ella el recolzament de tot el ple. Si és per això, encantat de donar-li el nostre recolzament. Així el té. Què passa? Que no té el recolzament de l'altra part de l'equip de govern? No ho sé, perquè l'altra part de l'equip de govern encara no s'ha pronunciat. Però a mi me sorprèn. No me sorprèn aquesta moció de Compromís o com les que puguem presentar nosaltres la legislatura passada d'aquest estil, perquè no puguem fer, no puguem portar, no puguem elaborar plans de formació i prevenció d'erradicació. No són competències nostres. Nosaltres puguem fer una proposta al pleno i que el pleno diga sí, endavant. I són ells, l'equip de govern, el que les porta endavant les propostes, igual que en tantes altres coses han fet. Ara, que ella sí que té la potestat de portar això endavant, m'ho suporta al pleno. Necessiten la nostra aprovació, la tens. I t'ajudarem en el que faci falta. Perquè, per una altra cosa, no ho puc entendre que vinga aquesta moció així. Entonces, anem a votar a favor perquè pensem que rectificar és de savis i després de l'altre plenari pues mos alegra que aquestes coses vagin endavant. I també hem d'anar molt en compte en que darrere d'aquestes mocions hi ha persones que estan afectades i no podem estar ara sí, ara no, ara sí, ara no. Hem de ser seriosos i hem de adquirir el nostre compromís i la nostra actitud i mantindre-la. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Per part de Ciutadans per Alberic, el seu portaveu. Senyor Puig, per favor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada, senyors i senyors. Bé, en primer lloc, tenen-se, per favor. Som Ciutadans per Alberic. Som una agrupació de tots. I per tant, som Ciutadans per Alberic, no som ciutadans. Perquè m'agradaria que això també costarà, perquè quan us en recomanem, m'agradaria que això també quedarà. A veure, quan se presenta la moció, efectivament, com ha dit la regidora Carmen Cervelló, significa que hi ha una exposició de motius i s'arriba a una conclusió que hi ha uns acords. Si s'aproven, aquests acords s'han de dur a terme per part de l'equip de govern. Bé, en l'anterior moció, la primera moció que s'ha presentat en juny del 2015, que se va debatre en el primer plenari de juliol, l'equip de govern
en aquell moment, que estàvem en minoria, va votar a favor. Va votar a favor perquè pensàvem que els acords se podien portar a terme i hi havia uns acords vàlids. Tinguem en compte que ho han dit totes les voltes, estem a favor de la igualtat de totes les persones. Considerem a totes les persones, persones. Siga quina siga la seva orientació sexual. No, no estem a favor de la discriminació de ningú tipus de persones per cap motiu. Això que quede clar, ho han dit totes les vegades. Per tant, una acusació de lesbofòbia, homofòbia, la realitat és que els que els han acusat, que és tant de Ciutadans per haver-hi com els PSOE de l'Averic, pues, la veritat és que ens resulta un poc violent haver sentit aquestes coses, o haver llegit aquestes coses. Bé, com estava dient, al final la moció porta uns acords, i els acords s'han de dur a terme. Si creiem que els acords es poden dur a terme, votarem a favor. Si pensem que no se poden dur a terme, no votarem a favor. La moció que presenta Compromís, n'hi havia una sèrie de acords que veien que el govern no podia fer res ahí. No podien tindre un doble protocol per a la policia, si és per una dona heterosexual, una dona lesbiana. Pensem que, per exemple, aquest acord no se podia dur a terme. I com aixina, molts altres. Per tant, votarem en compte en aquest aspecte, per els acords. Si haguem canviat els acords, potser ha quedat la pena sentar-nos abans i veure els acords, depurar-los i l'haguem votat a favor, sense ningú tipus de problema. Per tant, això que va ser per davant. Efectivament, l'equip de govern, tinguem un pacte, Ciutadans per Averic i Socialistes d'Averic, i anem a votar-la a favor. No sols perquè s'ha presentat el PSOE, sinó també perquè estem a favor de l'igualtat. I així hi ha una sèrie d'acords que podem complir i podem intentar impulsar aquests programes que posen així. Per tant, teniu el nostre recolzament. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, me pare, que cada un es posa allà el seu punt de vista. Una cosa molt breu. Espera que si no pense que és que us han acusat de homofòbia amb nosaltres. I si és problema no necessita la nostra boca. La gent que us ha acusat d'això, com a associacions i com gent que sí que és de veres que us ha acusat d'això, ha sigut després de veure... Sí, jo ho he dit. Això ho heu publicat vosaltres en la vostra pàgina, acusamos de lesbofòbia. En la vostra pàgina... Vale, vale, pues... Entonces no digues que no, mos heu acusat de lesbofòbia. Per això, que els companys han volgut defendre's. Nosaltres no parlem sense fundament. Veixerem les acusacions i per això mos va a l'altre. Vale. Però bueno, per la nostra part està finalitzada. Sí, no, per la meva també, perquè l'únic que vull dir és que cada un retracta amb les coses que fa. Perquè ara podeu fer-li punta en aquest acord, en aquest acord, en aquesta cosa. Si tu estàs a favor, la votes a favor. Si tu estàs en contra, i tu és aixina. I així cada un retracta pel que fa. I el PSOE ha presentat aquesta moció perquè sap que el que va fer l'altra volta no estava bé. No qüestiones al PSOE ni les coses de pensar. Vale. Molt bé. Però la opinió particular. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Passem per tant la votació. Vols contestar a algú? Sí. Molt bé, breument, per favor. No, el que marca el reglament. De totes formes, seré breu. Encara no ha parlat, no volia parlar, perquè no s'ho vull portar bé, però clar, sentint a Josep, pareix que uno tinga la sensació de que Josep hagués inventat el funcionament de l'Ajuntament, hagués inventat la política, hagués inventat la democràcia i hagués inventat fins i tot la demagògia. Que tu vinguis a dir així avui que un equip de govern aprova una moció i la moció és la proposta d'acord i això està per complir-se i puguem assenyalar-te les mocions que portem de legislatura que no heu complit és demagògia pura i dura. Pura i dura. I això tu no ho hauries de dir. I ja acaba en l'exemple encara més gros de demagògia que acabes de fer en una intervenció que ha passat desapercebuda. Estàs donant explicacions ara de per què no votaré la moció a la moció de Compromís, el pleno passat, i dones explicacions ara. Tu votes en contra la moció en el pleno passat i ara vens a dir que no votarem a favor perquè hi ha coses que no es poden portar endavant. Això, si ho hagués sabut d'inici moment, i si políticament t'hagués interessat, ho hagués dit, si ho hagués debatut amb una taula de possiblement Compromís, davant d'aquesta impossibilitat tècnica de portar endavant la moció, això possiblement s'hauria arreglat. No està clar que facis aquest tipus d'argumentació. Com vens a argumentar el vot en contra d'una moció quan en l'altre plenari no digueres res i ara vens a dir que aquella moció no la votes perquè ara te s'ocorrixin les qüestions tècniques? Clar, tot això ve a incidir en això que comentàvem al principi. Josep, crec que faltes al respecte quan fas aquest tipus de valoracions.
Sí, moltes gràcies, senyor regidor, i contesté i per tancar el debat. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Miquel, crec que quan parlem de demagògia crec que sí que hi ha un expert, i tu sabem també qui és, i no sóc jo, la veritat és que no sóc jo. I efectivament, estem defendent-nos d'unes acusacions que estan fent-nos avui en aquesta moció que no haver votat a favor aquella. Per tant, si m'estan a mi ara, en aquest moment, acusant-me d'unes coses, m'hauré de defendre. Pues están diciendo que se ha hecho porque se vota para una agrada, no, perdona, es per uns punts que hi havia que no se podien complir i esta sí que la podem complir. I ja està, i no hi ha més. Que vostè vol traure i fer demagògia i fer això. Senyor regidor, per favor. Senyor regidor, per favor, respecte el torn de paraula. Senyor regidor, respecte el torn de paraula que a vostè se li ha respetat. Crec que efectivament... Senyor regidor, per tercera vegada, si torna a interrompir... Senyor regidor, vol respetar el torn de paraula que estem tinguent un pleno normal i amb educació? Si vostè diu que jo estic dient mentides, demostrarem. Demostrarem quan jo estic dient una mentida. En aquest moment no estic dient cap mentida. I torna a dir, així l'únic que està fent demagògia és vostè. Molt bé, moltes gràcies. I, han tingut el segon torn de paraula vostès. Estem entrant. Cada una cosa del seu punt de vista està clar del punt de vista de tots. Per tant, passem a votació. Vots a favor de la moció? Per tant, s'aprova per unanimitat. Quina vota? Disculpe. Vots en contra? Vale. S'aprova... Bé, passem a express i preguntes repartits per els diferents grups. Vale, per part de Esquerra Unida Som al Verit, presentarem per escrit ahir una sèrie de preguntes. Passe a llegir-les i se li contestaran una a una al finalitzar. Se li contestaran totes les preguntes. Les llegis, per favor. Les llegis totes? Sí, sí, les contestarem. Ens vol dir quin ha sigut el cost del cap de setmana sobre i de quina partida s'ha carregat? Fins a quan van a mantenir aquesta opció de no contestar a les preguntes en els plenaris per part de l'oposició? Per què no contestar les preguntes que realitza l'oposició en els plenaris? Va autoritzar la realització d'un acte de compromís en el Teatre Liceu per al proper 27 de maig? Va autoritzar la realització d'un acte del col·lectiu cultural X en el Saló de Plens per al proper mes de juny? Es pot dir què van a fer per a solucionar, compensar la pèrdua dels 6.000 euros en el PEPO per haver arribat a l'adhesió al pacte d'alcaldes? Com va l'expedient de Sant Cristóbal? Quan es portarà a la conselleria? Continua vostè imputat per alguna causa judicial? Per què s'ha instal·lat una nova caldera al col·legi del convent? Qui ho ha autoritzat? Han modificat després de condicions del concurs de neteja vial i neteja d'edificis públics una vegada ja estaven confeccionats pels tècnics? Va donar vostè una instrucció a l'anterior secretari perquè informaren al respecte de la concessió de l'escola d'estiu? Tenim cap servei de premsa estel contractat? Tenim cap servei de gestió de xarxes públiques i institucionals contractat? Si no és així, quin departament o personal ho gestiona? Es pot dir quines despeses extraordinàries pel que fa a la representació i o altres s'han ocasionat en el primer trimestre? Bé, les contesta totes les que van dirigides a vostè. Les faig totes seguides. Faig-les totes i així a nivell contrastant i així fiquen els residus. Però no li pareix vostè que després... Sí, si no, nosaltres anirem argumentant una a una, ¿vale? I tindrem els nostres tres corresponents, ¿vale? Però la senyora no recordarà de lo que... Les llegirem i les contestarem. Llegirem la pregunta i la contestarem. I qui és? Bueno, no vostè vull. Vostè les ha passat per escrit, podríem haver-hi contestat per escrit, però vostè les dic... Jo les ha passat per escrit perquè segons el real de que els dos mil nens ja no... Ja ho conec perfectament. No, però si vostè el coneix...
sap que puguem contestar en la següent sessió o contestar-li quan s'estime pertinent justificadament. En la següent sessió si vostè ho motiva, si no, no té que contestar avui. Claro, anem a contestar-li. Anem a contestar-li al final. Senyora Lázaro, ¿por qué no se ha cumplido el que dio la Corte Plenaria respecto de la utilización del glifosato? Y al menos tres columpis de chiquets, dos al sector R y una a la glorieta que están trencats, tenen graus deficiències i són un perill per als més menuts, des de fa més de dos mesos. Quan pensen vostès arreglar-los? Què diu això a partir de la negativa per part també del seu grup d'utilització de saló de trens per actes que no organitza l'equip de govern? En anteriors ocasions vostè va afirmar que el PSOE d'Alberic havia donat llum verd al pacte amb Ciutadans per Alberic. Es pot dir quin òrgan que va autoritzar? Va ser una assemblea oberta? Es pot dir quanta gent va participar? I finalment, per a la senyora Alexandre, per què ha presentat pràcticament la mateixa moció que va rebutjar el passat plenari? Ha rebut alguna instrucció del seu partit per a presentar-la? Per què va argumentar per a rebutjar-la en el plenari passat la mateixa moció? Quin és el pla d'igualtat que s'ha implementat en la seva regidoria? Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Pues bueno, passem a contestar les preguntes per part de l'equip de govern. Nosaltres, i tal com marca, com ja ha dit la regidora, contestarem a les preguntes tal com marca el ROC i el ROC a les qüestions de gestió municipal. A veure, la primera pregunta ha preguntat en quin, ens pot dir quin ha sigut el cost del cap de setmana jove i a quina partida s'ha carregat. Consultat amb la regidora organitzadora, que és la regidora de festes, ens dirà que quan tinguin totes les factures la quantitat exacta per a que no n'hi hagi ningú tipus de variació i que ho puguen dir, se li contestarà a tots. Fins quan van a tindre aquesta l'opció per no contestar les preguntes? Com veuen, se li estan contestant. Al igual que la siguen pregunta, que pregunten exactament el mateix, estem contestant-los. Després, va autoritzar la realització d'un acte de compromís en el Teatre Liceu per al proper 25 de maig? Vista la instància de sol·licitud del grup, s'està estudiant per a aquest dia. Quins edificis públics estan disponibles per a cedir-los un edifici públic? Després, va autoritzar la realització d'un acte del col·lectiu ITSA en el Saló de Plens per al proper mes de juny? Ja saben el nostre punt de vista respecte del Saló de Plens. Considerem que el Saló de Plens és el congrés local i considerem que ningú grup polític, ni del govern ni de l'oposició, té que fer ningú acte, i és el que considerem. Es pot dir què van a fer per solucionar, compensar la pèrdua de 6.000 euros en el PECOS per arribar tard al programa d'adhesió pacte d'alcaldes? Com ja vam explicar constantment, no és que s'han perdut, o sí, és de veres que és un afegit, que si haguem estat adherit, Alberic en aquesta ocasió no estava adherit, així, igual que la immensa majoria d'ajuntaments de la província de València, a partir d'ara totes les subvencions ho estarem, per tant a partir d'ara ho estarem i en este pues, no ho vam estar. Com va l'expedient de Sant Cristóbal? Quan es portarà a la conselleria? Sabem perfectament com està, sabem que farà una setmana o 10 dies van estar reunits en l'advocat i en tots els tècnics que duen el PRI per a que puguem traslladar-los qualsevol tipus de pregunta. Sabem que s'està treballant al respecte i en les properes setmanes pues, sabem que això, pues, si no passa res, se durà a plenari el PRI. Continua vostè imputat, pues, bueno, és una pregunta que vostès saben perfectament com està, és el tema de Sant Cristóbal. Pregunta-nos si parlarem de corrupció o algo, és el tema de Sant Cristóbal, però la pregunta està en diligències prèvies, mos cridaran a declarar la milla a diversos tècnics, el fiscal ha demanat l'arxiu, avui per avui li puc dir que no sabem en quin moment està, però que no hi ha ningú tipus de causa ahir. Per què s'ha instal·lat una nova caldera en el col·legi del convent? Pues perquè considerem que era una oportunitat la subvenció que va donar en l'anterior legislatura la Diputació per a que el col·legi del convent tinguera una caldera més eficient. Tenia una caldera dièsel, que efectivament funcionava, però una caldera que tenia 8 o 10 anys, a través d'una subvenció de Diputació la canviarem per una de pere, pues que és
més respectuosa en el mig ambient, més moderna, i considerem que era una bona oportunitat per a que el col·legi tinguera una millor instal·lació. I qui ho ha autoritzat? Doncs ho ha autoritzat la conselleria corresponent, i en aquest cas també l'Ajuntament i la Diputació, que ha pagat el 80% dels fons i el 20% l'Ajuntament. Han modificat el ple de condicions del concurs de neteja viària i neteja d'edificis públics una vegada ja estan en confecció en aspectes tècnics? Pues nosaltres no. Totes les modificacions que s'han fet han sigut sempre a suggeriment dels tècnics, i les modificacions les han fet ells. O sigui, nosaltres no podem fer modificacions. I va donar vostè alguna instrucció a l'anterior secretari perquè informaren al respecte de la concessió de l'escoleta d'estiu? Pues ara mateix no recordo exactament si li vaig donar una instrucció exacta. En allò n'hi hagué moltes fases i les coneixen perfectament. Aquesta pregunta no li sé contestar, a més crec que no està ben formulada. Tenim cap servei de premsa estar contractat? Ho sabem massa bé, ho pregunten tots els plenos. Saben que hi ha una persona que col·labora en aquest tema i ens ho han preguntat no sé quantes vegades. En el tema de gestió de xarxes públiques i institucionals, exactament el mateix. I quin departament o personal ho gestiona? És que aquesta mateixa pregunta ho han fet en diversos plenos. Sempre li diuen alcaldia. Doncs no, ara és alcaldia i la regidoria de comunicació. Ara més, gent ho gestiona. I ens pot dir quines despeses extraordinàries pel que fa a la representació i altres han ocasionat en el primer trimestre? Doncs ho tindria que veure per a contestar-li per escrit, perquè ara la mateixa no li puc dir extraordinàries. Entenc que ningú n'és, perquè totes són les que duen de l'activitat normal de l'Ajuntament, però bueno, això me compromet en la propera setmana a contestar-li per escrit com li solen fer. Han de dir una altra cosa, quan diu pregunta que no contestem a les preguntes, saben que totes les preguntes se les contestem després per escrit. I senyora regidora, per favor, senyora Lázaro, continua, que les siguientes preguntes van per a vostè. Vale, a tots. La pregunta que fa és per què no s'ha complit el que diu la part primària respecte de l'utilització del glifosat. Bueno, tinc que dir que no s'ha complit en unes quantes rotondes, sincerament, és la veritat. Però, no hi ha més, tenen l'ordre donat que no se pot pulveritzar ja absolutament res, i s'està comprant ja el producte autoritzat, el que correspon per a tirar els terminis. Senyora Lázaro, recordo que li ensenyen les fotos de la plaça d'Espanya, el sector R, Farques de Siquets, en Rondó, en Paisa. Perquè veig que no són rotondes. Sincerament, jo això no ho sabia. A mi me diuen que només havien gastat un poquet de rotondes, un parell de rotondes. Pues informes al respecte, per favor. Informes al respecte. Vale. Continua, per favor. Hi ha més tres columnes de xiquets al sector R i uno en la glorieta que estan trencats. Tenen greus deficiències i són un perill per als menuts. Des de fa més de 2 mesos. Quan pensa vostè arreglar-los? Jo li contestaria a la senyora Cervelló que m'ho haurà pogut dir antes, i a part d'això jo no dubes corrupció, jo tinc partits dels jardins, però que s'estan llevant. També tinc de dir-li que s'estan llevant. Però que no li haurà costat res, ja que m'ho vegem, per dir, xaro, els corrupcions estan estropeats, peguem una mirada. Això també s'ha agraït, però bé. Bé. Molt bé, un moment, per favor, senyora Lázaro. A veure, les dues cinc preguntes li estan preguntant al respecte del punt de vista del seu partit i de temes de funcionament intern del seu partit. Vostè està en el dret de no contestar-la perquè això ho indica clarament en el ROC i el ROC que se contestaran les preguntes de gestió municipal. És vostè lliure de contestar o no contestar. Si vol, se poden retirar de l'acta les preguntes, com vostè desitja. Sí, senyor alcalde, li agradaria que me deixara contestar aquestes preguntes i ja sé que són del meu partit. Jo li contestaria, senyora Cervelló, que no entenc vostè quina preocupació té vostè per al meu partit. No ho entenc. Jo a vostè no li faig ninguna pregunta ni els problemes que té el seu partit, ni el que fa ni el que deixen de fer. El meu partit és el meu partit i jo el represento la meva companya de classe. I no tinc per què donar-li explicacions de lo que és el meu partit i de lo que el meu partit deixa. I no li vaig consentir que faci ninguna pregunta més referent al meu partit. En l'àrea que jo duc, en l'àrea que duc a la meva companya, totes les preguntes que vostè puc cuida. Però del meu partit, vostè, no sé, no sé quin interès té. No sé quin interès té. Vale, continuo. Les dues preguntes han finalitzat ja. La senyora Alexandre, per favor.
no siguin les preguntes. Per què ha presentat pràcticament la mateixa moció que va rebutjar el plenari passat sobre la LGTB? Aquesta pregunta, si no vol, vostè la té contestada en l'argumentari de la seva moció, com desitja, eh? Perquè se mos acusava de homòfobes i de lesbofòbiques, vale? La següent pregunta no l'has de contestar en la seva seguida. Vale, ha rebut alguna instrucció del seu partit per presentar-la? Aquesta pregunta, lògicament, no, no representa la gestió municipal, no és d'interès, per tant, se retirarà de... Per què va argumentar per rebutjar-la en el plenari passat, la mateixa moció? Ja s'ha contestat en el plenari anterior. I quin és el pla d'igualtat que s'ha implementat en la seva regidoria? Estem treballant en ello. Moltes gràcies, senyora regidora. Finalitzant les preguntes per part dels diferents grups. Si tenen alguna pregunta per part del públic, si no, bona nit a tots i a la sessió. Gracias.